PTT, és una làmpara normal i corrent, està connectada a una font d'alimentació. Vale. Jo li dono aquí i quan més vegades li dones, més brillantor. Vale. Em poso aquí a 29600, canal de crida. I cada vegada que apreto el PTT, varia la intensitat, la funció. Hola CQ, CQ 10 metres, CQ 10 metres.